Va, entrem aquí a Sant Vicenç i ens anem aviam si fem l'esmorzar aquí o ho fem allà. El mínim. Què vols fer? Home, si aquest és una mica de pressa, doncs una miqueta, perquè... Va, així al cap. I tirem cap a l'esquerra. I esmorzem aquí mateix. Que guapa estàs, nena. Bueno, hem d'esmorzar aquí, ja s'està obert.